Hem volgut fer aquest acte doncs, per aquí a la delegació del govern de Barcelona, perquè des de Avalots Joves de UGT de Catalunya pensem que aquesta reforma laboral és una merda i per això així ho hem volgut fer, portant aquests FEMs i posar-los aquí a la porta. No? En primer lloc, no s'ha tingut en compte els agents socials per poder debatre les condicions laborals de tots els treballadors de l'estat espanyol i per tant també de Catalunya. Després també s'ha tingut, quan diuen que no, d'alguna manera no minven les condicions laborals dels treballadors que ja tenen contracte, això no és veritat, això és mentida. Les condicions laborals es podran, l'empresari tindrà la potestat de poder modificar-les quan ell vulgui. El que estem parlant de la tornicitat, podrà fer que cada treballador pugui anar a treballar al matí, a la tarda, a la nit, sense haver de donar gairebé explicacions. El salari podrà modificar-lo també. La jornada laboral. Vull dir, quan diuen que no es toquen les condicions laborals dels treballadors, això no és veritat. Després el tema de la contractació, del nou contracte de l'empleo estable, no? Per dir-ho d'alguna manera. D'alguna manera, un any de prova, això ens sembla una vergonya, sobretot pels joves. Perquè d'alguna manera, doncs, quan ja ens comencem a anar a treballar, en 15 dies o 20 dies, doncs l'empresari ja pot saber, no? Si aquella persona val per aquella feina o no. Les empreses de treball temporal no deixen de ser empreses privades que un cop més prenen cullerada d'aquesta reforma laboral, igual que van fer de l'anterior. Això què voldrà dir? Doncs aquelles persones que estiguin formades i que siguin de fàcil ocupabilitat, doncs podran, doncs aquestes empreses s'encarregaran d'aquestes persones. Però hi ha aquelles persones que no tenen formació, hi ha aquelles persones que realment s'han de formar i que és molt difícil inserir-les al mercat laboral. Pensem que aquestes empreses són un negoci i aquest negoci és incorporar la gent al mercat laboral. La negociació col·lectiva se la carreguen totalment. La negociació col·lectiva, hem de recordar que totes les condicions laborals de tots els treballadors de tot l'Estat van mitjançant la negociació col·lectiva i que això es negocia amb patronal i sindicats. I això és on estan les condicions mínimes de cada treballador pugui tenir a la seva feina. Això, amb aquesta reforma laboral, la fan una explosió total d'aquesta negociació col·lectiva. Els minijobs estan encoberts dins d'aquesta reforma laboral, sobretot perquè el nostre mercat laboral ja té contractacions a mitja jornada. I després, sobretot, amb els joves. Els joves que l'empresari podrà fer que aquella persona que rescaten de la prestació d'atur per incorporar-les al mercat laboral, un 25% del seu salari anirà, sobretot, a càrrec d'aquest mateix treballador. Aquesta reforma precaritza molt, sobretot, el que és en referents als joves de tot l'estat espanyol i a Catalunya, en sobretot les nostres condicions laborals. I recordem que la primera exclusió el primer factor per exclusió social és l'exclusió laboral. I aquesta reforma, que això ja ho ha dit el propi govern, no crearà ocupació. Els joves d'aquí no ens sentim europeus, perquè els lloguers, els salaris, vull dir, intentar realitzar un projecte de vida, independitzar-nos al nostre país, és gairebé impossible. I amb aquesta reforma laboral encara s'enfatitza molt més. Per tant, nosaltres demanem que aquesta reforma laboral es retiri avui, que encara no han fet 24 hores que s'ha aplicat. Demanem una vaga general i que la ciutadania realment doncs, també ens recolzi, perquè això és una cosa de tots, perquè el futur de la nostra generació està en joc, i les generacions futures també.